Leonardo da Vinci, Pinky, va a ser un pintor de fama mundial y también un inventor extraordinario. Auré de Fertemal. ¡Cremallera! Da Vinci va a diseñar la primera máquina voladora, el tornavís volador. Y ahora, después de unos cuantos retocs a los planos de Da Vinci, esta maravilla volará. ¡Qué guay! ¡Eres un geni, Brain! No. Espera, si estiguen fets per a volar, hauríem nascut amb un parell d'ales. Pinky, no tens ni dos dits de front. Bé, tancaré la cremallera. Vinga, espavila't. Hem de construir una nau. Este pas trobarem l'estrella màgica en un 3 i no res. Sí, ja t'ho he dit jo, Skippy. Què significa això? Exigis que m'expliqueu ara? Reis a les dents! Baró Fong Complot. És un plaer. No, senyor, el plaer és nostre. Ens tracta com si no valguérem res. I avui estava bé. Això passa poc. Quan va ser l'última falta en Nadal? Ni m'ho recordes, que ha de fer un colom així perquè el respecten. Podem demanar un desig? Repeteixo. Podem demanar un desig a l'estrella màgica. Però Bobby, el rei vol que seguim... Oblida't del que vol el rei. Preocupa't-nos del que volem nosaltres. Ja seria feliç. I si tu fores feliç, jo tan content, clar que sí. Vinga, cavallet, estira del carro. Ai, què li passa a este cavall, estúpid? Potser trobo a faltar l'estable. No és moment d'enyorar res. És l'hora d'estirar del carro. Ai, vinga, Harry Farty Newton. Harry, per favor, meneja't. Vinga. Sense que estrelle vostè, no. Què? No és veritat. Sí que ho és. Ah, sí? No, clar que sí. Per exemple, conteu-me. No podríem intentar arribar a un acord?